Bé, ja ho heu vist, avui ens hem aixecat amb una notícia en la que deia que l'estat espanyol té un llistat de 5.000 Mossos d'Esquadra que podrien ser independentistes que estan preparats per substituir-los si fes falta. Demostra que es mouen més per l'odi i que estan fent unes purgues ideològiques o que volen unes purgues ideològiques més que fer justícia, com s'ha demostrat amb un judici farsa que avui ja s'han resolt que no hi havia les garanties democràtiques, segons els observadors, no hi havia garanties de judici just. I tornant amb el tema dels Mossos, ara volen fer o diuen que tenen preparat per substituir 5.000 agents. Jo de veritat l'estratègia de l'Estat no la puc entendre. Ara voldran substituir 5.000 persones formades en estratègia policial, que saben com s'ha d'actuar en una manifestació, en concentracions, amb conceptes jurídics i de saber què i què no és delicte. Els ficaran amb els manifestants, que fa temps que hi podem estar-hi, entre hores lliures que puguem tenir, però ara directament diuen, els amenacen que ens faran fora, o això diu el Mundo. Demostra que l'estat espanyol de democràcia no en té res i que de justícia no n'hi ha. Demostra que els socialistes més que socialistes, tal com es comporten, són més nacionalsocialistes, enviant la policia, que en el seu moment enviaven els alemanys, la Gestapo i les SS a fer la feina bruta, en el moment en què unes repúbliques soviètiques socialistes també enviaven l'Stasi a fer la seva feina bruta. I bé, l'estat espanyol també ha tingut les seves. Ha tingut les brigades político-sociales, va tenir durant el franquisme, els grisos, després va tenir els GAL, i ara ja directament no cal ni que s'amaguin. Ara directament tenen la Policia Nacional i la Guàrdia Civil, sense cap sobrenom, que els envien per generar terror, per atemorir la població, amb algun tipus de finalitat política. Això ho venen a fer a Catalunya. I no passa res, i no en demanaran perdó i no faran marxa enrere, perquè la Unió Europea els està permetent tot. Si fins i tot la Unió Europea diu que qui ha de decidir sobre la immunitat de Junqueras és l'estat espanyol, ja veieu el que es mulla a Europa. Això sí, després per criticar el que fa la Xina amb Hong Kong són els primers a dir el que estan fent. I per criticar el que passa a Turquia amb els polítics kurds també. Això se'n diu hipocresia, perquè després ja veiem que la Unió Europea aquí tria és com a cap de la diplomàcia és un incendiari que diu que res, que els europeus només vam anar a Amèrica a matar 4 indis, o que la violència que es va generar allà era necessari per culturitzar aquella gent. Una més de l'estat espanyol, bé, ells sabran el que han de fer. Si han de venir a generar terror mitjançant l'ús de la força per gent armada i uniformada, això té un nom. Si han de venir a atemorir-nos amb la força perquè no tenen res més, no tenen cap més argument, no tenen voluntat de diàleg, segueixen volent tenir presos polítics o tenint presos polítics a les presons, això té un nom. Si volen seguir inventant atestats de terrorisme i d'una violència que hi ha a Catalunya, ho poden seguir fent. Si volen seguir manipulant com fan o com feia el Nodo a través d'Espejo Público, o el programa d'Anna Rosa, o OK Diario i tota aquesta patuleia feixista escrita més digna de Goebbels que d'una democràcia, si Europa els hi permet, ho seguiran fent. Què ens fa? Mira, estem en un bon lloc del Mediterrani, un bon lloc que econòmicament és potent i que pot desestabilitzar moltes coses i que hi ha molts països amb els que podem parlar del món que estarien encantats en tenir un aliat aquí al centre del Mediterrani per controlar aquestes aigües. Bé, però si preferiu fer marxa enrere, preferiu quedar-vos a casa, si preferiu no sortir al carrer, si preferiu que l'estat espanyol segueixi tinguent la batuta i segueixi permetent-se dient o dir què podem dir o què no podem dir, si no podem parlar de presos polítics, no podem parlar d'exiliats, no podem parlar de Consell per la República, no podem parlar d'assemblea de càrrecs electes. Si voleu seguir permetent que un estat que es fa dir democràcia, que utilitza més els mètodes d'una dictadura per coartar les llibertats, la llibertat d'expressió, segueixi governant les vostres vides, és la vostra decisió. Si seguiu pensant que no sabeu per què ens vam ficar en tot això quan fa 10-15 anys vivíem millor, serà que no recordeu coses com vamos a firmar contra los catalanes, nos hemos cepillado el estatut, o la cantarella de Ciutadans des de que van entrar, que aquí perseguim
els castellanoparlants, però després resulta que TV3 fan un programa i els alumnes d'una escola, ves per on, la majoria parlen en castellà. Ja m'agradaria a mi veure Televisió Espanyola, Antena 3 o Telecinco fent un programa en una escola de Catalunya i permetent a tothom expressar-se en la llengua que vulgui i no obligant-los a utilitzar el castellà. Però bé, ja veieu que aquí només es tracta de perseguir idees, de perseguir paraules, de perseguir opinions, d'empresonar-ne, empresonar polítics, empresonar líders socials i dir que som uns violents i uns terroristes. Així és com es comporta l'estat espanyol, així és com es comporta una dictadura o un país totalitari. I es fan dir democràcia. Seguim lluitant. Visca la República de Catalunya i Aran.